Torno a insistir, vostè parla de 3 euros fins al 2011, però tot continua callant a partir del 2011. Què anem a fer a partir del 2012? Diga clarament que tindrem que fer un nou estudi per a incorporar a l'ordenança d'ací uns mesos i poder cobrar aquesta quantitat també. Jo què vol que li diga? Vostè parla de prioritats, jo insistís, les seues prioritats no són les nostres, som el mateix grup ara que abans. Quan vostès han decidit invertir en un aulari que veurem com acaba l'aulari i regalar-lo a una empresa privada, doncs és la seva decisió en les seues conseqüències. I en aquests diners s'haurem pogut acometre algunes de les inversions que ara tindran que pagar les famílies de Carnicer. Els diners són de tots, evidentment, però diners que vostès diuen que venen de Baez haurem pogut servir per a pagar això. I no, ara seran les famílies que pagaran 3 euros al mes durant 8 anys. No confondim les coses, són 3 euros al mes que van a pagar. A canvi d'això, la Universitat Catòlica no va pagar de moment res per aquest horari. I esperem que la cosa acabi bé, perquè segons la informació que hi ha corre per ahir, n'hi ha certs perits.